Amb aquesta infraestructura el que volem és donar per finalitzats els problemes que ha presentat sempre la nostra platja respecte a episodis d'inundacions. És la major obra en termes d'infraestructura hidràulica i contra inundacions de la comarca i una de les més grans de la província de València. Parlem de 11.000 metres cúbics de capacitat, 3 vegades i mitja el volum d'aigua d'una piscina olímpica. També hem previst una inversió del voltant de 800.000 euros de la superfície que integre amb un espai amable tota aquesta zona i tot aquest dipòsit amb la resta de la trama de la platja. Inclouen xocs de caràcter singular i relacionats amb l'aigua. Allà serà una plaça de l'aigua, una zona de cafeteria i de lavabos, zona d'ombres. Són infraestructures que, com diu l'alcaldessa, moltes voltes estan soterrades i pues no usen de la mateixa forma que altres obres que estan més a la vista, no? Però que són essencials per a una bona convivència, són essencials per al desenvolupament econòmic de la ciutat. En aquesta obra pues, contribuirem a que Gandia siga una ciutat encara millor de lo que és. I este és un nou exemple de com una bona gestió econòmica acaba repercutint després en infraestructures necessàries per a la ciutadania. És importantíssima la inversió pública perquè genera economia i perquè genera llocs de treball. Per tant, 40 persones treballant durant 24 mesos en aquesta infraestructura i en aquesta inversió pública que fa la ciutat de Gandia.